Doncs, sens dubte algun, eh? Impressionant, eh? El que acaba de guanyar ara Cristian Gutiérrez. Perquè, increïble. A més, havia d'apuntar entre el límit de la porta i la xarxa, i allà col·locar la pilota. I ho ha fet. Ho ha fet extraordinari. Aquí el tornem a veure. Em fa l'efecte. Sí. Aquí està, se'n va fora. I d'esquena guanya el club. Impressionant. Per celebrar-lo. I tant que sí.